Les plantes de les bruixes és una passejada de taller d'una hora i mitja en què parlem de la relació entre plantes i bruixes, de què eren les metzines, de com les bruixes curaven o enverinaven, de com enamoraven i de com deslligaven enamoraments, i de les plantes que suposadament feien servir. Redescobrirem plantes amb molta anomenada dins la cultura popular i de muntanya, plantes que s'han fet servir des de l'antiguitat, lligades a usos i costums que no volem oblidar. Perquè la nostra relació amb les plantes és també part de la cultura i es mostra del caràcter del territori. Així doncs, us esperem a l'Ecomuseu i us animem a descobrir plantes oblidades del Pirineu, les plantes de les bruixes.